Jaume, vols dir que no està una mica torta? No fotis, està tort. Tira una mica més cap a l'esquerra, aviam. Cap a l'esquerra? Guai, Ja l'has enganxat. Sí. Vale, doncs és igual, perquè hem començat. Vale, perdó. Vai. La nostra convidada d'avui és una actriu que va néixer a Begur i que viu a Barcelona, tot i que ja fa 3 anys que té un Gaudí, ja que és molt jove. Bueno, això compta amb un Gaudí com a millor actriu protagonista a la pel·lícula Libertad. Va començar la seva carrera professional amb 15 anys al ser seleccionada entre 2.000 nenes per protagonitzar la pel·lícula La vida sense la Sara Amat. Benvinguts a Talents a Barcelona amb la Maria Morera. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Què tal? Com estàs? Molt bé. Quins nervis! Estàs contenta d'estar aquí? Estic molt contenta, moltes gràcies, nois. Sí, bueno, és la nostra segona convidada, la Maria Morera. Estic molt content que siguis la nostra segona convidada, a més. Sí, exacte. Nosaltres estem molt contents de que siguis aquí, de que siguis la nostra segona convidada. Recordem que després ens haurem de fer una foto amb ella, ja que ja tenim la foto amb l'Aleix Otem, el primer convidat. I nosaltres per començar l'entrevista volíem dir que tant la Maria com jo ja la coneixíem perquè vam estudiar junts a la Laura Jou, l'estudi per l'actor, durant uns quants anys a més, i per això et volia preguntar, per començar l'entrevista, pels teus orígens, perquè clar, vas començar directament el 2018, si no recordo malament, amb un càsting, amb el de la Sara Amat, i ja vas protagonitzar la teva primera pel·lícula. Exactament. Sí, aquest càsting em va arribar perquè ma mare tenia una amiga que treballava al món del cine i ho va deixar i se'n va anar a viure a Begur i li passaven càstings de figuració, sobretot. I va arribar aquest càsting de la Sara Amat, que va ser, a més, hipermediàtic, perquè els actors de Merlí també el van penjar a xarxes i tal, i ma mare em va presentar sense jo saber-ho i res, em van agafar i aquí estic, bàsicament. Què vol dir que li va presentar sense ella saber-ho? O sigui, com es fa això? O sigui, va enviar les fotos. Vale. Va enviar fotos i les meves dades. Vale. Perquè ella em va dir, tu vols que et presenti? I vaig dir, no he fet teatre en la meva vida, no m'interessa aquest... O sigui, òbviament no. I la tia jo crec que ja veia com el camí, no? Més que això. Uau, imagina't, les mares aquestes coses ho veuen. Sí. Però clar, ara 8 anys després, amb totes les feines que portes al darrere, com afrontes un càsting a dia d'avui en comparació amb aquest que més no el volies ni fer? No, molt diferent, molt diferent. Jo recordo molt aquell càsting perquè va ser un càsting molt poc càsting, a més. O sigui, va ser molt familiar, també eren nens molt petits, o sigui, teníem tots entre 12 i 17 anys. I el Lluís Sallarès ho va fer molt bé de fer un ambient molt familiar, no? I que fos més de joc que no tant una prova de càsting. Ara doncs els càstings són diferents, intento fer el que puc i quan s'acaba doncs oblidar-me de que l'he fet. Clar, però al mateix temps dius, ostres, he fet el meu primer càsting, m'han agafat. Clar, no sé si... Perquè jo, quan les coses van bé, prefereixo no tocar res. Sí, però deixar-ho com està. Si en els teus primers projectes t'agafaven, has anat canviant al encarar un càsting? Home, sí, o sigui... Clar, jo vaig tenir molta sort, però també és veritat que no n'era molt conscient perquè tampoc estava... Així com vosaltres, sí que teníeu més amics actors, no? Clar, jo... O sigui, els meus amics no tenen ni idea d'aquest món, llavors era com, ai, m'han agafat, que bé, però no hi havia un pensament més enllà del que estava passant, saps? Ha sigut més aquests últims anys que era com, vale, això és una feina i aquests càstings són importants perquè em donen més feina, però en aquell moment no. Clar, i ara que el món dels càstings, crec que va ser des de la Covid, potser inclús una mica abans, amb el tema que va néixer el Zoom, el Meet i tot això, què penses de la nova manera... Self-tapes, exacte, la nova manera de fer càstings, que perquè no ho sàpiga és des de l'ordinador, bueno, què cony, et graves vídeos, et graves escenes... De vegades en directe amb les persones que et fan el càsting, de vegades tu sol a casa amb la gent que et pugui ajudar, o de vegades sense gent. Exacte, i si tens algun dubte, doncs pots fer una ouija o alguna cosa i preguntes algun esperit o perquè et poden ajudar. Sí, a veure, crec que és una eina que funciona perquè ens ajuda també nosaltres que som d'aquí a Barcelona, qualsevol càsting que sigui a fora, a Madrid o així, doncs t'estalvies uns diners, però evidentment un càsting gravat mai serà igual, perquè és que, a part de que no et poden dirigir, podem parlar de la poca informació que tens? Clar. O sigui, és com...
chica 16 anys. Depèn del Sí, sí, projecte, i ja però de està. vegades només és que ni et diuen això. Simplement És tu has de molt fort. provocar una proposta i has de donar el millor de tu, tot i que no saps ben bé què és el que demanen. Sí, jo començaré a encarar els càstings a partir d'ara com diu el Hobbit, que per exemple rep un, jo què sé, per fer un self-tape, no? Que fica hombre entra triste a un bar, borra el triste, hombre entra a un bar, no sé total. per què està Ja trist, està, saps? sí, O sigui, total. Potser s'hauria de començar a fer així. Exacte. Potser hauríem de començar a interpretar les coses com ens doni una mica la gana i si els agrada, els hi agrada. Exacte. Recordem que estem entrevistant a Maria Morera, una actriu jove però amb una carrera ben plena tenint en compte els 7 anys que porta en actiu. Exacte, el 2018 ja va començar protagonitzant La vida sense la Sara Amat i un any després ja interpretava el paper protagonista a la Nora en l'òpera prima de la Clara Roquet amb la pel·lícula Libertat, que a més és on vas guanyar el Premi Gaudí. Què m'expliques de 2 projectes en 2 anys, en un d'ells els 2 de prota i en un d'ells ja guanyes un Gaudí? Un Què? Gaudí. No és normal això? Per ella sí, no? No. A veure, és que és el que et dic, o sigui, quan vaig començar no n'era tan conscient. No sé com... O sigui, sembla una merda de speech, però és veritat, o sigui, jo Libertad ho vaig encarar molt des de que xulo poder fer un altre projecte com aquest, perquè jo vaig ser molt feliç a La vida sense la Sara Amat rodant, i també era un ambient molt familiar, o sigui, la Clara és un amor de persona, l'equip, tothom també estava allà com per fer possible la pel·lícula, i tant les actrius com l'equip tècnic, doncs és que va ser un paraís, o sigui... Ja. Bueno, i no sé si te'n recordaràs, o sigui, anem repassant més la teva trajectòria, però el 2020, crec que va ser poc després de sortir de la Covid, tu i jo vam fer junts un episodi d'una sèrie, la sèrie Buga Buga, on a més la senyoreta Maria Morera feia una miqueta de bullying al personatge que jo interpretava, el Samuel. Sí, sí que feia bullying, la veritat. Va ser molt divertit, això. Com va va anar ser la aquest teva rodatge? experiència? Com va ser la vostra experiència? Va ser divertit, no? Bueno, jo Sí. ho recordo bé. Clar, jo vaig tenir, crec que 2 o 3 sessions, Sí, jo també. i en la que vaig coincidir amb tu, no sé si era exactament la Maria Morera, també estava l'Edu Amado, hi havia la Mariona Pagès, no? No, la Mariona... Sí. No. No? No. Bueno, pues jo pensava que ella era la Mariona Pagès, des d'aquí estàs convidada, si vols venir, arreglem. No, però hi havia gent de la Jou que coneixíem, i no sé si era la Maria Morera que em tirava un cubell d'aigua a la cara, no sé si eres tu. És que jo crec que no era jo. Vale, però tu hi eres allà. Jo hi era, amb l'Edu... Exacte. Sí, va ser divertit. O sigui, va ser un Va ser projecte divertit, molt... diu. Va ser divertit. Bueno, va ser Per tu. divertit. Va ser divertit. O sigui, clar, jo feia de Choni Sí. amb el cabell fins al cul que tenia. És que tu, ojalà tornar allà. Però va ser xulo. Home, d'aquests projectes així petits que tu passes bé amb amics, Clar. sempre són benvinguts. La teniu disponible a 3CAT, Buga Buga. Ho podeu veure, crec que és capítol 7 o 8. Pot ser. Hauríem de saber-ho. Un altre projecte que podeu veure a 3CAT és la continuació de la teva primera pel·lícula amb la sèrie Cucut, feta l'any 2021, un any després de Buga Buga, on tornaves a interpretar la famosa Sara Amat. Com se sent anys més tard interpretant el mateix personatge? Doncs va ser molt maco, O sigui, crec que és de les millors experiències... O sigui, el repte més gran que interpretativament, perquè era una sèrie molt complicada a nivell de trames i Interpretatiu, potser, interpretativament, sí. I érem molt petits encara, jo i el Biel. I va ser molt bonic tornar-nos a trobar amb un equip molt semblant, amb la Laura, amb el Fer. Això t'anava a preguntar com és l'experiència de treballar amb el Fernando Trullols i la Laura Jou. Molt bé, molt bé. O sigui, clar, jo vaig començar amb la Laura, llavors per mi la Laura és algú molt important i que ha estat des del principi, llavors sempre hi havia aquesta cosa, amb el Biel de ai, a veure si hi haurà segona, a veure si hi haurà una continuació, i quan van dir que sí, bueno, jo vaig ser molt feliç, és que clar, amb el Biel ja som tota l'estona junts, o sigui... Carn i ungla, el millor. sí. I puc corroborar el que diu del Fernando Trullols i la Laura Jou, Fernando perquè és van el ser millor. els meus directors a l'acadèmia i jo crec que fan un equip Un molt bon guai. tàndem, sí. S'entenen molt bé. Sí, el que no té una ho té l'altre, Exacte. i es complementen molt bé. I el Fer, ja, bueno, el seu diàleg, la seva manera de parlar, ja per mi, per sempre, o sigui... Sí, és que té molta passió amb tot allò que amb diu. tot el que fa. Doncs abans d'avançar més amb la filmografia, tenim aquí un company teu que ja has nombrat, que et deixa una pregunteta, el Biel Rossell. Escoltem-lo. La Maria Morera. Aquí ve el Rossell. Vull preguntar-te
quin va ser el dia de rodatge més dur de Cucut i el dia que t'ho vas passar millor. Em venen moltes idees al cap, molta aigua, molta muntanya, molts talons, molt tot em ve al cap. Ja ens ho explicaràs. Vinga. Home, a veure, jo crec que Biel Rossell ho sap i tot l'equip ho sap. Va haver-hi un dia que amb una gorga, que jo no sé quina obsessió tenim els catalans amb les gorgues, jo no puc més, o sigui, crec que cada rodatge he rodat amb una gorga, no puc més, prou. Hi ha piscines, hi ha jacuzzis, no sé, nois, inventeu-vos coses noves. No, però va haver-hi un dia que ho vam passar força malament, perquè, clar, jo em vaig haver de mullar sencera, feia molt fred, no va ser divertit. Però he de dir que va acabar quedant molt bé i estic molt contenta, i sempre que passo fred en algun rodatge penso... Acaba valent la pena. Clar, i aquell dia va ser molt pitjor, o sigui que no passa res. Sí? Més pitjor que mullar-te sencera en un mes de gener, per exemple? És que va ser molt dur, Perquè era aquesta cosa que no et podies secar, llavors... O sigui, portes moltes hores mullat... No. La pell de iaia, No, horrible. Els dits arrugats, tremolant tota l'estona. El millor dia de Cucut... Jo crec que... No sé si el millor, però l'últim, un dels últims dies de rodatge, com les últimes escenes, l'última escena que jo i el Biel ens abracem i tal. Sí. Aquell dia va ser molt especial, o sigui, és un moment que recordaré sempre i ara que... no puc dir això. Això no ho podem dir. No, tallem, aquí ens tallem. És un moment que recordo molt i crec que vam tenir com una connexió molt real jo i el Biel en aquell moment, així que ho recordo molt màgicament. Vale. Doncs després de participar en uns quants curtmetratges durant el 2022, l'any 2023 vas interpretar a la Mar en la pel·lícula El 47 i a l'acabar vas començar ja el rodatge de Jo Mai Mai, no? Sí, va ser, o sigui, just vaig rodar el 47 que va ser una jornada i el dia següent ja començava Jo Mai Mai o el dilluns següent, o sigui, va ser molt seguit. Vas anar apurada en aquella època. Bueno, en Jo Mai Mai, clar, la Maria Morera ens mostra una vessant que jo almenys, i mira que et conec de fa anys i tu també, no? No coneixíem, que és lo bé que canta. Anem a escoltar la seva cançó. Podrem arribar més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes. Junts podem arribar més lluny, més lluny. Que temazo, no? Maria! Bueno, no és meu el tema, Bueno, ja, però... Però és que tu cantes molt bé. Jo no sabia que tenies aquesta veu. Havies fet cant abans? O sigui, el meu germà és músic, llavors sí que és veritat que típic que cantes a casa i tal, i sí que havia fet unes classes amb el seu professor de guitarra, però així com a tal no. Però sí, m'agrada. Ho vas gaudir al moment del rodatge? Home, o sigui, quan ens ho van dir que hi havia una part musical, primer va ser com, veuràs tu, perquè la Berta canta que plores, i jo pensava, i el Jan també, clar, és que teníem gent de musical, l'Aleix també, i jo pensava, mare meva, farem el ridícul aquí uns quants, però al final és una cosa que m'emporto, mai havia anat a un estudi, o sigui, ens ha donat com... Bueno, a mi m'ha donat un altre vessant que potser, deu ser en un futur. I ara, tornant una miqueta al que estàvem comentant abans de tants projectes en un mateix moment, com va ser sortir d'un rodatge com és el del 47 i directament anar-te'n a un altre i fer una sèrie i una pel·lícula en un mateix estiu? A veure, és que lo del 47, de veritat, o sigui, va ser un dia, va ser molt ràpid, o sigui, sí que vam tenir alguns dies d'assaig i m'ho vaig passar superbé, però era més el Jo Mai Mai. Jo Mai Mai sí que va ser molt dur, molt intens, moltes hores, cada dia. O sigui, Jo Mai Mai sí que la primera, sobretot, crec que va ser força dura a nivell físic i emocional, però bé. Clar, perquè en aquesta sèrie, Jo Mai Mai, interpretes a la Rita, que sabem que és un personatge amb dificultats, amb un creixement molt heavy, i vas coincidir amb l'Aleix Òtem, que va ser el nostre primer convidat de Talents de Barcelona, que interpretava el Luri, i que, com va ser, com he dit, el nostre anterior convidat et va deixar una pregunteta. Home, i tant. Vale, doncs, per aquesta actriu, la meva pregunta és quin ritual té abans de rodar? Vale. M'encanta aquesta pregunta. O, en plan, si fos així estrella del pop, què necessitaria 100% dins del seu camerino? Vale. Uau!
Diu per aquesta actriu perquè no sap, Clar, o sigui, no quina sabia actriu qui era. era, Clar, no? exacte. Era. No sóc una estrella del pop, llavors... és que no tinc molts rituals, o sigui... És de parlar, que no és una estrella del Simple- pop, ho pot arribar. Això t'anava a dir. Podria ser en qualsevol moment, ja en parlarem. Quan vulguis. T'imagines? No, simplement... o sigui, no sóc molt d'haver-me de concentrar com 50 hores abans, però sí que hi ha com un segon... És que no sé com fer-ho, en plan, hi ha una cosa que faig amb els ulls tancats. O sigui, com que enfoco... Uau, com si tinguessis Vale. un botonet que si l'apretes et sí, concentres. és una mica això, eh? Que heavy, ets un robot, Maria. Podria. Podria no, ser. Podria ser. No. Que ben tirada la raneta, No ho no soc, ets no un ho soc. crac. Tenim un tècnic que és un crac. Doncs mira, precisament a l'entrevista amb l'Aleix, ell va comentar que ell està molt agraït de, bueno, la majoria d'actors i actrius que ell éreu a Jo Mai Mai, que ell us veu com amics i està molt agraït de que li ajudéssiu tant quan va fer el videoclip d'Àngel i Dimoni. Cert. Clar, jo que hi vaig estar en el videoclip, et vaig veure a direcció. Llavors, aquí se'm planteja un dubte. Veus un futur també a la direcció? T'agradaria acabar dirigint algun projecte algun cop? Home, o sigui, jo i la Berta estàvem d'ajudants de direcció perquè va ser un videoclip que hi havia molta gent, o sigui, s'havia de fer molt ràpid perquè tampoc teníem molt de temps. I a mi la figura d'ajudant de direcció sempre m'ha agradat molt. El que passa és que no sé si com per acabar dedicant-m'hi i direcció sí, m'encantaria. M'encantaria escriure alguna cosa, m'encantaria, sí. Ens enviaràs al càsting a la Maria Duñó i a mi. Òbviament, sereu els primers. Home, i si Perfecte. vols... Perfecte. Vale. I tornant amb la teva trajectòria, després de començar amb aquesta sèrie, després de Jo Mai Mai, també vas fer la del Legado a Netflix. sí, cert. No se'n recordava, eh? No. Interpretant... Imagina't no recordar-te que has fet una sèrie No, per no, la... Bueno, he fet una sèrie per Netflix, però ara no caic. Pensava que ara diries la segona de Jo Mai Mai, però clar. Bueno, clar, Jo Mai Mai continua, ja va dir l'Aleix que ara s'estava fent la tercera, bueno, Sí. ara crec que acaba d'acabar, no? Però tornem, vas fer el Legado de Netflix, on interpretaves a la Lara, i ara el 2026 s'estrena la següent temporada... No hi ha... No? No hi ha segona. IMDB, esteu equivocats, no hi ha segona No hi temporada ha segona. de El Legado. Error al guió, no nostre. No nostra. Molt ben tirada, Pedro. Exclusiva, exacte. Exclusiva. No n'hi ha. Exclusiva. No n'hi ha. No n'hi ha. Però un altre projecte que sí que has fet i que sí que ha sortit perquè jo l'he vist ha sigut Grand Canyon aquest 2025 a la Villarroel i ens agradaria també, perquè t'has estrenat als escenaris amb aquesta obra, és així? Fort. Doncs ens agradaria saber què ens pots explicar d'aquesta obra, com va ser el procés de selecció, com va ser començar els escenaris per primer cop després de tanta experiència davant de les càmeres. Però a mi em feia molta por, molt respecte, m'agrada molt el teatre i vaig molt i tinc molts amics que fan teatre, però o sigui, a mi se'm feia un món perquè pensava, és que ni de conya ho podré fer. Vaig fer el càsting una mica com que xulo que m'hagi arribat, però ja està, saps? I quan em van agafar vaig pensar, bueno, ara veràs tu. A veure, ha sigut un procés una mica desigual perquè o sigui, a mi em feia molta por cagar-la o no... Com a tothom, sí. Com a tothom, no? I a més com un terreny que no domino gens, també a nivell tècnic ja, perquè o sigui, no teníem micros a dues bandes, o sigui, bueno... Hi ha una escena on cantes, on rapeges, que és brutal. Sí, vaig rapejar. Actriu musical, al final. Clar. És que, bueno, potser Completa. m'estic equivocant amb la meva És estrella del pop i no ho sabem. No, però sobretot agraeixo a l'equip, o sigui, als actors que m'han ajudat moltíssim i són grans persones i amb les que he après molt, sobretot veient-les, perquè és que són tots tan bons, o sigui, jo t'ho juro que assajos era com, no ho puc creure, aquesta gent. O sigui, a més, amb tanta passió, no? Perquè són gent que porten molts anys dedicant-s'hi i encara agafen un projecte i els hi fa il·lusió. I això, a vegades, a audiovisual no es veu tant. O per lo menos jo venia com d'una època que era com, quin pal, no? Com la gent no li fa il·lusió aquesta feina. Clar. I a mi me'n fa molta. Llavors trobar gent que també està com en aquesta sintonia doncs em va fer molta il·lusió. Doncs aquí la teva representant, la Xènia Massó, home. Que des d'aquí enviem molts petons i va treballar al Polònia, ens coneixem, ens va comentar la il·lusió que et feia debutar als escenaris i és per això que et deixa aquesta pregunteta. La millor. Hola Maria, com estàs? Ara que has complert un dels teus somnis i has pujat a dalt dels escenaris
amb el projecte de teatre Gran Canyón. M'agradaria saber amb quin director o directora del panorama català t'agradaria treballar. Un petó. Home, gran pregunta. Home, m'agradaria seguir fent teatre, evidentment, perquè ha sigut una experiència molt enriquidora, sobretot, i molt diferent. Però així, o sigui, ara m'agradaria fer alguna cosa de cinema. M'agradaria molt. I és que n'hi ha tantes, no? No ho sé. O sigui, panorama català... Home, mira, m'agradaria tornar a treballar amb el Marcel, perquè va ser molt curt i crec que és una persona molt... una de les persones que també té molta passió pel que fa i posa tot l'amor i totes les ganes i el temps en fer els projectes que surtin bé i que tothom estigui a gust, sobretot. O sigui, jo recordo de dir, he vingut un dia i m'he sentit com si portés aquí un mes amb vosaltres, saps? O sigui, va ser molt acollidor. Però, ostres, no ho sé, deixeu-me que ho pensi, no ho sé. Home, Marcel Barrena, el 47, director del 47, és molt bona resposta. És que és típica pregunta que quan te la diuen no ho saps i després et venen com 50 noms. Totalment. Bueno, però la gràcia jo crec que és també contestar el primer que ens vingui al cap. O sigui que molt bona resposta. Sí. I... Tenint en compte tots els projectes que hem estat repassant, a mi m'agradaria saber quin ha estat el paper que més t'ha marcat fins ara. I per què? A veure, evidentment, la Saramat, perquè va ser la primera i perquè crec que he configurat... A veure, això és una mica raro, però sí que no m'hi sentia zero reflectida quan ho vaig fer, perquè jo era una persona molt tímida, molt en una bombolla, no? I crec que la Saramat em va ajudar com a realment veure que qui sóc jo, no? Quina és la meva personalitat, i crec que vaig agafar alguns trets d'ella que ara em configuren com a persona, que jo crec que sempre havien estat allà però potser estaven amagats, no? I torno molt a la Saramat al meu dia a dia, o sigui, com la valentia, la força, el tirar endavant, crec que és d'ella. O sigui que... Diries que, a part del personatge que més t'ha marcat, el personatge amb el que més coses tens en comú és la Saramat? És que, a veure, és típica cosa, però jo crec que totes tenen alguna cosa de mi. O sigui, la Nora, a Libertad, jo vaig entrar molt en una Maria més petita, no? Com les pors, la bombolla, aquesta que, clar, evidentment la meva família no és burgesia catalana, però sí que hi ha alguna cosa de protecció, de poble, no? Però sí, jo crec que la Saramat és la més semblant, sí. I t'atreviries a dir quin és amb el que menys identificada et sents? O potser el que més ficció has hagut d'afegir? Sí, jo crec que el Legado, perquè era una família molt, molt rica, amb uns problemes molt diferents als meus, i crec que és un personatge divertit i xulo, però crec que la trama es quedava molt en una superfície, no? O en adolescente, que li vam intentar posar tot l'amor i totes les coses interessants, però potser sí, és la menys... I com has nombrat La vida sense la Saramat abans, diries que l'escena que més difícil t'ha sigut fer ha estat també de la pel·lícula? Perquè recordem que La vida sense la Saramat ho estaves fent molt petita, no tenies experiència amb el tema actuació, i amb el Biel Rossell en escenes pròximes, properes, íntimes, i no sé, potser, si recordes què és el més complicat que has fet o alguna altra cosa. És que clar, totes les escenes amb el Biel, o sigui, jo i el Biel som dos persones que s'aniran trobant en aquesta vida i en altres, perquè això és kàrmic o alguna cosa, perquè és que és molt heavy, o sigui, portem 5 projectes junts, és que és molt fort, o sigui, jo ja és com, bueno, noi, escolta'm. No et vull veure més. No saps actuar sense ell, No puc més, ja. No, però tant de bo fer-ne molts més, però les escenes d'intimitat de la Saramat també es van cuidar molt, i és que tot el que faig amb ell és molt... És que és fàcil, o sigui, no hi ha aquesta cosa de ai, ara ens hem de fer un petó, o ara ens hem d'enfadar, ara tu estàs bé, no, és que ja ens llegim, i una mica des del primer moment, o sigui, jo crec que sempre hem connectat molt. Per tant, quina és l'escena que per tu ha sigut més difícil rodar? Més difícil de rodar? A veure, jo crec que alguna de Cucut que potser interpretativament era més intensa, sobretot els últims capítols, que sí que entraven trames una mica més
Bueno, que a mi em feia por que no fos realista, sobretot. Que no... I, bueno, amb el personatge de la Rita Jo Mai Mai també hi havia una cosa de problemes mentals, no? Que, cuidado com ho expliquem i què s'acaba veient i què no, i el procés d'anar cap a millor, clar, tot això és una mica... I una responsabilitat també per l'actriu i pel projecte. Sí, això sí que em feia... Mira, a Jo Mai Mai el que més por era això, em feia. No tant com a nivell interpretatiu, però com a conjunt era... La rebuda. Sí, i que no fos... Bueno, que la gent no es pogués sentir identificada, perquè al final fem això perquè la gent ho vegi i digui, ai, que bé que es parli d'això, no? Clar. Però si no és realista, malament. Doncs pots estar tranquil·la perquè el que acabes fent tant a Jo Mai Mai com a La vida sense la Saramat és un papelón i tant tu com el Biel, per mi almenys sou referents de la interpretació. Tant de bo també li donin un Gaudí. Home, aviat. Segur. Molt aviat. Sí, està a tocar. I és per això, entrant amb el tema Gaudí, que t'anava a preguntar com va ser per tu l'experiència a la gala? T'ha canviat d'alguna manera alguna cosa guanyar un Gaudí? Perquè hi ha gent que es pensa, hòstia, li toca un Gaudí i ja està, li ha canviat la vida, té projectes per sempre. Desmenteix-ho, sisplau. Això, no, és així, o sigui, prou. O sigui, va ser bonic, o sigui... al final també, o sigui, s'ha de tenir tot en compte i cuidado amb els premis i en comparar-se perquè al final Libertà... o sigui, òpera prima de Clara Roquet, però Clara Roquet portava molts anys escrivint, estava super ben rodejada, el tono, elàstica, o sigui, hi havia gent a darrere molt potent, per això també doncs, arriba on arriba, no? Evidentment que la pel·lícula és preciosa, però és molt fàcil entrar en aquesta cosa de ai, doncs a mi potser mai... Bueno, a veure, a mi em van donar un Gaudí i jo vaig estar un any sense treballar, m'entens el que et vull dir? O sigui, i no m'ha canviat en res, o sigui, és superbonic que t'ho donguin i és xulo, no? I les gales, i és divertit i tal, però el vestit ni és teu, o sigui, estàs allà fent el paripé i ja està. I ho he dit a cada entrevista i la gent és com... Sempre acaba sent el titular i és com... Ai, nois, o sigui... És que és tan poc important, de veritat. Yeah. O sigui, jo el que vull és treballar i poder currar del que m'agrada. I gaudir de la teva feina. Exacte, i estar amb gent bonica que li agrada el que fa, perquè després és com mucho premio, però arribes aquí i no et saps el guió, rei. Saps el que et vull dir? Clar. Uau, totalment. Això va dirigit a algú. Això no direm aquí, però va dirigit a algú. No direm aquí. Ella l'ha deixat. Jo l'he deixat caure. Molt bé. Doncs qui ho senti reflectit, doncs ja que es miri el Malik. Mala llet, Xavi, ets un gran. Home, és que clar. Doncs després d'aquest discurs ja traurem les nostres conclusions després a càmera. Per acabar, el Jaume et porta un joc amb 10 preguntes. Són preguntes amb resposta ràpida que hauràs de respondre el primer que se't passi pel cap. Va. D'acord? Estàs preparada? M'encanten aquests jocs, però després o sigui, vaig fer una no sé on i vaig pensar, hòstia puta Maria. Quina putada. Crec que sé de quin joc estàs parlant. Sí, millor no el comentem. No l'esmentarem. No l'esmentarem, vale. Aquí hi ha moltes coses que no se saben. Perfecte, doncs estàs preparada? Sí. Comencem, Xavi. Música d'atenció, sisplau. Vale, comencem, Vale, va. Yeah. Millor consell que t'han donat? Que viure el present. Si poguessis treballar amb algun actor o actriu, amb qui seria? Amb l'Alicia Falcó. Mira. Molt bé. Un red flag teu? Que sóc molt impacient. Què és el primer que faries si et toca l'Euromillón? Marxar 6 mesos de viatge i que no em vegi ningú el pèl. Pel·lícula... és que m'encanta. Pel·lícula i sèrie preferida? Pel·lícula sí, Clímax... pots alguna que hagis actuat tu també, Pots dir també... Vale, pel·lícula Clímax, sèrie DOA. Vale, i que hagis actuat? Que hagi actuat la Saramat. Molt bé. Digues la teva cançó preferida i recomana'ns una per intimar, ojo que és llarga, una per intimar, una per cantar al karaoke i una perquè soni a la discoteca. Vale, per intimar, She's Lost Control Again, que no sé de qui és, però whatever. Apunteu-la. Per què? Per què més? Per karaoke? Karaoke, qualsevol de Mamma Mia, òbviament. Vale. Perquè soni a la discoteca. Perquè soni a la discoteca. De la Chloe... Vale. Ai, com és? Canta-la. Ai, és que no me'n recordo. Canta-la, Maria. No, és que no me la sé. Ritme. No, és que no ho sé. Vale. De la Chloe. Una de la Chloe. Una de la Chloe, perfecte. Com la més famosa. I alguna així general, que sigui la teva cançó preferida, en plan... Pac. General. No em canso d'escoltar-la.
Ai, M'encanta no lo de sé. resposta ràpida. És que Mai és sortirà bé, horrible, Maria. és que és horrible. Mai És sortirà horrible bé. perquè Hem de no ho canviar el sé, o sigui, qualsevol de Bob Marley. Vale, perfecte. Vale. Amb qui faries un cafè ara mateix si poguessis? Amb qui faria un cafè? Doncs amb la Meryl Streep, perquè és la millor. Perfecte. I quina paraula o expressió utilitzes més? Què dius? No ho sé. Hi ha gent que utilitza molt el i tal. No, és que no ho sé. No ho sé. No ho sé, Jaume, o sigui, què m'estàs explicant? No ho sé, dic moltes paraulotes. Vale, perfecte. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar? Tothom Mirar té. el mòbil quan m'aixeco. Molt bé. I per últim, quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? La segona millor convidada del programa... perquè només hi haurà una. Vale. Bravo. No, que no sigui res a veure amb el Gaudí. Perfecte, aplaudiments! És que són molt de pensar. Bueno, però es tracta de no fer-ho. Clar, però és que què dic? No ho sé, no tinc ni idea. tu Expressió... interpretes i cantes el que et dóna la gana, però contestar, bueno, no passa res. Amb això l'Aleix et guanya. Exacte. I ara l'he segur que és superràpid. Bueno, nois, és que em va el cervell lent avui. Bueno, tu has passat bé? M'ho he passat molt bé. Perfecte. Nosaltres també ens ho hem passat molt bé, estem molt contents un altre cop que siguis la nostra segona convidada. I abans d'acomiadar-nos, voldríem dir-te que ens deixis una pregunta pel següent convidat. Clar, entenc que és talent... Talent, no Un talent. interpretació, talent. Quan eres petit, Vale? què volies ser i si ha canviat molt? O sigui, rotllo... Vale, aquesta és molt bona. Sí. Vale, No perfecte. sé què ens respondrà. I a qui t'agradaria que entrevistéssim en un futur pròxim? En un futur pròxim. Sí. Doncs potser algun cantant emergent, o sigui, algun grup de música... Que n'hi ha molts, no? És molt típic, no? Tenir 20 anys i fer un grup de música i després acaben sent grans estrelles del rock, no ho sé. Doncs molt bé, doncs perfecte. Doncs moltes gràcies, Maria. Doncs si voleu saber qui serà el proper convidat i us agradaria deixar alguna pregunteta, seguiu-nos i comenteu-nos-ho a les xarxes socials. Nosaltres estem molt contents de que hagis vingut, així que ara, per acabar, ens anirem aquí davant a fer una foto. Exacte. I ens despedim. Adeu! Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Uau!